El curs 2020-2021 ha continuat marcat per l'impacte de la pandèmia a escala global. La Covid-19 ha trasbalsat les nostres vides, però també ens ha ensenyat que la ciència i el coneixement científic són el millor pla de contingència. En un any en què commemorem el centenari del Premi Nobel d'Albert Einstein, volem reconèixer la rellevància del coneixement científic i de les persones que s'hi dediquen. Aquest curs la universitat ha continuat desplegant la seva activitat, adaptant-se als diversos escenaris a causa de la pandèmia. Pel que fa a la comunitat universitària, malgrat les dificultats externes, s'ha fet un esforç per convocar nous concursos de PDI i de PAS. En el cas del PDI, s'ha promocionat i estabilitzat 13 persones. A més, fruit de les mesures excepcionals aprovades per la Covid, s'ha pogut prorrogar el contracte de més de 100 recercadors. Pel que fa al PAS, s'han reprès les convocatòries d'estabilització del personal temporal. Això ha estat possible gràcies al marc legal i a un gran esforç institucional. Així, en els darrers 3 anys, s'ha pogut estabilitzar 112 interins en oposicions de torn lliure, amb què s'ha reduït el percentatge de temporalitat del PAS a un 22%. Tot plegat ha permès avançar en les 3 grans línies d'actuació de la universitat per al PAS: l'estabilització, la consolidació i la promoció, dins un sistema de gestió basat en competències. Pel que fa a l'estabilització del PAS laboral, s'ha signat l'acord que ha de regir les convocatòries d'aquestes taxes addicionals. Alhora, s'ha continuat treballant amb els representants dels treballadors per millorar qüestions vinculades a la igualtat, la formació i la conciliació, i s'ha signat un acord marc per al desenvolupament del teletreball, que s'haurà de desplegar en el si de la universitat. Pel que fa als estudiants, moltes de les activitats en l'àmbit de la cultura, l'esport i la participació s'han traslladat al format virtual. Destaca la participació de la UPF en les lligues de debat de la xarxa Vives. Enguany la UPF hi ha fet doblet, tant a nivell d'universitat com de secundària, representada per l'Escola Ginebró. Aquest setembre s'ha recuperat la presencialitat dels actes de graduació de les promocions 2020 i 2021. Els nous graduats passen a formar part del col·lectiu d'alumni, que ja supera les 40.000 persones. I en aquest context de pandèmia, la universitat ha continuat treballant per garantir la igualtat d'oportunitats de tots els estudiants a través de programes de beques propis i externs. És gràcies a l'esforç de tota la comunitat universitària que la UPF continua ocupant llocs de referència en el panorama universitari internacional. La crisi sanitària ha impactat sobre el nivell de presencialitat a les aules i ha evidenciat encara més el rol cabdal de les TIC. La universitat ha desplegat el Pla de Docència Híbrida i sempre que ha estat possible, ha iniciat esglaonadament l'activitat presencial, prioritzant els estudiants dels primers cursos. En aquest context, s'ha presentat el projecte Advolució, una aposta per a una universitat flexible, transversal, tecnològica i inclusiva que posa l'estudiant en el centre. Aquest model docent beu de la transversalitat, igual que altres projectes ja iniciats, com el Grau Obert, els Minors o la reformulació arquitectònica de l'àrea Tallers. La demanda per estudiar a la UPF creix un 11% respecte al curs anterior i en un 83% dels estudis supera l'oferta. Aquest curs també s'ha treballat en el disseny de noves titulacions, com el nou grau en Medicina, que començarà a impartir-se a la tardor del 2021. Un dels trets diferencials del programa és la seva ubicació en un entorn biosanitari únic, amb l'Hospital del Mar i el PRBB, que en fomenten el vessant clínic. La nota d'accés dels estudiants de grau es manté per sobre la mitjana del sistema. També ho fan els indicadors de qualitat docent i d'inserció laboral. Alhora, en l'àmbit del doctorat, destaca l'elevat nombre de tesis en anglès i l'èxit del RIN4 i del Programa de Doctorats Industrials de la Generalitat de Catalunya. Tot plegat influeix en el fet que la UPF sigui la universitat catalana amb major percentatge de titulacions acreditades amb excel·lència. Pel que fa a la recerca, el 2020 la universitat ha obtingut un finançament global de 43 milions d'euros, import que augmenta fins als 46 milions d'euros si s'hi afegeixen les entitats del grup. Alhora, es consolida entre les entitats espanyoles amb major captació de recursos europeus, que ja són la principal font de finançament de la universitat.
Aquests resultats són possibles gràcies a una aposta institucional per la captació i retenció del millor talent, que la universitat reforça amb un sistema propi de Tenure Track. De fet, el 2020 s'han aconseguit 105 ajuts, un 44% més que l'any anterior, xifra que avala la nostra capacitat d'atraure talent. La transferència és un àmbit que cal consolidar en els pròxims anys, amb l'objectiu que el coneixement generat a la universitat impacti més positivament en el benestar de la societat. Aquest curs s'han sol·licitat 13 noves patents i s'han creat dues noves spin-offs i una start-up. També s'han signat 3 noves càtedres d'empresa. En l'àmbit internacional, la universitat consolida el seu rol a Utopia i s'incorpora a The Guild, una xarxa que vol millorar la veu de l'acadèmia en els debats europeus sobre recerca i innovació. La mobilitat s'ha vist afectada per la pandèmia, però s'ha pogut salvar el 40% de les estades previstes. També s'ha llançat la primera edició de la BAPIS, que complementa l'oferta de l'ABIS, l'escola d'estiu de la universitat. Amb dos programes obren l'oportunitat d'internacionalització a casa. Tots aquests projectes formen part de l'estratègia d'internacionalització de la UPF, que s'acompanya i valida externament amb la concessió de la Carta Erasmus de la Comissió Europea. Aquest curs la universitat ha continuat innovant en comunicació. Iniciatives com Pompeulàndia, un còmic interactiu adreçat als nous estudiants de grau, marquen la diferència. Alhora, la presència a les xarxes continua creixent i la comunitat digital ja supera els 230.000 seguidors als diversos perfils de la universitat. Les circumstàncies ens han portat a fer un esforç en la producció audiovisual d'esdeveniments, com ara la investidura com a doctora honoris causa de l'activista Angela Davis. L'acte, retransmès en línia, va ser àmpliament seguit per tota la comunitat. I és que la universitat vol contribuir al canvi social també a través de la cultura. El nou programa de cultura vol integrar totes aquelles iniciatives que depassen l'àmbit acadèmic per millorar l'entorn. A tall d'exemple, el Panctocràtor, creat per Frank Trepax, a la façana del Dipòsit de les Aigües, o Darrerum Natura, un documental sobre el procés creatiu d'aquesta obra. Iniciatives com aquesta amplien el patrimoni cultural de la universitat, que s'enriqueix també amb inestimables sessions i donacions bibliogràfiques. La més recent, una col·lecció de més d'11.000 obres sobre arts plàstiques, artistes i moviments pictòrics, cedida per la Fundació Joan Miró. També el Consell Social continua treballant per apropar la tasca de la universitat a la societat, amb múltiples activitats i premis. Alhora, la universitat referma el rol d'aquest òrgan de govern. La seva col·laboració amb l'estratègia i la responsabilitat social institucionals són clau per una millor contribució a la docència, la recerca i el benestar social. En l'àmbit institucional, el curs ha estat marcat per les eleccions a rector, que es van fer de manera electrònica el maig del 2021. El nou rector, el professor Oriol Amat, ha exposat la seva intenció de continuar impulsant els projectes estratègics definits en aquests anys. Entre aquests, el projecte Ciutadella del Coneixement o la iniciativa Benestar Planetari, que han fet passes decisives durant aquest curs. Pel que fa al govern i la gestió, al novembre va tenir lloc un claustre ordinari, per primera vegada en format virtual. Un mes després, el claustre va renovar la seva composició amb unes eleccions que també es van fer en línia. En l'àmbit de la gestió, la pandèmia ha propiciat un salt qualitatiu en l'administració electrònica. També s'ha creat la Comissió d'Integritat per garantir la correcta implementació del Codi Ètic. El pressupost del 2020 s'ha liquidat sense dèficit, com en els darrers anys. El pressupost del 2021 és de 147 milions d'euros, un 2% menys que l'exercici anterior. Es tracta d'un pressupost contingut, elaborat amb una gran dosi d'incertesa a causa de la pandèmia. La crisi sanitària ha condicionat la vida als campus, ja que hi ha reduït i limitat la presencialitat. Amb tot, la universitat ha desplegat iniciatives com la sala Periscopi de l'àrea Tallers, una sala de projeccions de petit format. En el tercer trimestre, els campus de la Ciutadella i el Poblenou van acollir la campanya de cribratges massius promoguda per la Generalitat. La UPF va ser la segona universitat amb major participació.
La universitat continua compromesa a promoure la responsabilitat social de manera transversal, en sintonia amb els objectius de desenvolupament sostenible i en col·laboració amb la resta d'universitats catalanes. Aquest curs ha posat en marxa un nou pla de sostenibilitat ambiental que integra les recomanacions de l'informe sobre la petjada de carboni de la UPF i de la taula d'emergència climàtica. Alhora, també es treballa en els actuals plans d'igualtat i d'inclusió que caldrà reeditar pròximament. Totes aquestes iniciatives formen part de la raó de ser de la nostra universitat, la creació, la transmissió i la transferència de coneixement. I amb l'objectiu de millorar el benestar de les persones, treballem conjuntament per aportar solucions creatives als reptes que afrontem com a humanitat.